I deixem el triatló per passar al futbol. Que el Club de Futbol Gavà hagi finalitzat la seva temporada no significa que l'esport rei s'hagi aturat a la nostra ciutat. La categoria de veterans n'és un bon exemple, doncs encara queden 3 jornades perquè aquesta lliga finalitzi. Dins d'aquest campionat, los Molinos ja ho tenen tot ben resolt. Amb la permanència assegurada, aquest cap de setmana es van enfrontar a casa a l'Olímpic Can Fatjó, un equip que en el passat els havia posat contra les cordes, però que en aquesta ocasió va sortir ben escaldat del camp de Can Tintorer. No és que l'Olímpic Can Fatjó sigui un d'aquells equips fàcils de vèncer, sinó que els veterans de Los Molinos són imparables. Efectius en la defensa, ràpids al mig del camp i letals a la davantera, els jugadors de Los Molinos van oferir al seu públic un autèntic recital de gols, 3 en la primera part i 3 més al llarg de la segona. L'Olímpic Can Fatjó, per contra, totalment anul·lat, va crear perill en comptades ocasions, fent el gol d'honor a la primera part i possibilitant que el porter Álvaro es pogués lluir en aquesta jugada. El resultat final de 6-1 no ha de fer desmereixer el paper de l'Olímpic en aquest partit, sinó emfatitza l'excel·lent joc de Los Molinos, un equip que s'ha consolidat a la perfecció a la primera divisió dels veterans. Yo creo que es la primera vez que nosotros conseguimos ganarlo desde que estamos en la categoría. Siempre, curiosamente, habíamos empatado, es un equipo muy correoso, que pelea mucho. Bueno, la suerte es que las 3 primeras llegadas que hemos tenido prácticamente hemos marcado, entonces las cosas se han puesto muy fáciles. Y luego, pues nada, esperar nuestras ocasiones, defender un poquito y así pues han venido el resto de goles. Aquest equip està en ratxa i ja fa unes jornades que va assolir l'objectiu de mantenir-se a la categoria. Per això ara fins i tot s'han marcat un nou propòsit, acabar la temporada a la part alta de la classificació, i si segueixen jugant com van fer-ho davant l'Olímpic Can Fatjó, no hi haurà cap equip que els hi pugui impedir. El balance es positivo, nuestra intención era quedar entre los 5 primeros y aspirar al título sobre todo, pero bueno, somos un grupo de gente bastante grande y entonces por circunstancias tenemos que jugar todo, entonces hay partidos en los que eso se nota. También nos beneficia que tenemos más repuestos y gente más competitiva, pero nos perjudica en que los cambios son demasiados. A falta de 3 jornades pel final del Campionat de Catalunya de veterans, la victòria de Los Molinos davant l'Olímpic Can Fatjó ha situat l'equip gavanenc al 4è lloc de la classificació amb 54 punts. Els veterans del Martorell, en canvi, que se situaven un punt per sobre de Los Molinos abans d'aquesta jornada, ha passat a ser 5è després de perdre a casa per 2-5 contra els veterans del Club Futbol Gavà, qui ha aconseguit allunyar-se dels llocs de descens. El proper cap de setmana hi haurà una jornada de descans pels equips d'aquest campionat, un descans que Los Molinos aprofitarà per disputar un dels seus partits tradicionals, el desplaçament anual fora de Catalunya. En aquesta ocasió, l'equip gavanenc viatjarà fins a Pamplona, on es veurà les cares amb els veterans de l'Osasuna.